Doncs vinga, doncs estem aquí doncs avui a la segona trobada ja de la Cana Aguilera, aquí doncs a cotxes clàssics, motos, tenim de tot. Pere, digue'm. Bon dia, com anem? Bon dia, què tal? Pues mira aquí, fent número. Gaudint d'un dia formidable de cotxes, motos, de tot, tenim una mica de tot, eh? Perfecte, és el que ha de bé, no? Mm-hmm. Tenim aquí unes meravelles, diguéssim, dels anys 60, 50, no, 50 no ho sé, però 60 sí, i 70 també, tant motos com cotxes. Jo tinc una moto encara... I no l'ha portat, va cacho l'aire. No l'he portat. I per què no l'heu dut? Perquè ja no tinc equilibri per portar-la, jo. Ganes sí que en teniu. Sí. Il·lusió per ganes... Si home, hagués... il·lusió és l'única cosa que no ens pot faltar, perquè si no estem perduts. Mm-hmm. Escolti'm, cotxes dels anys 60, 70, 80, aquells cotxes no es perden, com la música dels anys 70, 80, això no es perd. Aquests cotxes igual no es perden. Bueno, s'han de conservar. Sí. Perquè si no acaben, se'n van a la xatarra. N'hi ha molts a la xatarra. Els que veus, per exemple, en els quals s'han cuidat, sí, que això té un valor, un valor perquè hi ha hagut un gasto, hi ha hagut, diguéssim, aquí un interès a mantenir-li i tot això, però clar, la gent, per exemple, que té cotxes ja antics, sí, moltes vegades, la majoria, és perquè li agraden els cotxes antics i els ha comprat perquè ha tingut possibilitats, no? Uh-huh. El, per exemple, el que l'ha comprat de nou i l'ha mantingut tota la vida fins ara, sí, és molt diferent això, eh? Bueno. Això és igual com aquell que diu, bueno, jo em caso i fins que la mort em separi, oi? Bueno, és les coses aquestes. Vostè té una moto, diu. Vostè té una moto, però un cotxe també li agradaria haver tingut, no? Un cotxe d'aquesta època. O el té? Aquest. Ah, ja, el tu. Mm. És aquest. Mira. Mm. Jaume Cornellà, que avui ens acompanya a la càmera, ho teu? De l'any 67. De l'any 67. Perdó, 76. 76. I això, diem, és un Seat. Això és un Seat. Explica'm, aviam. Aquest Seat es van fer encara i es van dissenyar abans de que es fessin les autopistes. Aquest cotxe, diguéssim, només té quatre marxes. Quatre? Quatre marxes perquè les carreteres que hi havia, sí, eren, diguéssim, com molt aquesta, ondulades i en el qual, diguéssim, necessitaven, diguéssim, no necessitaven tanta velocitat, sí, com ara les marxes llargues ara. Després, amb aquest es va fer, més posterior, que ja havien les autopistes en funcionament, sí, cinc marxes. Cinc marxes. Espera, doncs pues, tant de gust, content de veure el seu cotxe. Home, és i, que... I res, suposo que l'any que ve... Tornem aquí, eh? Si Déu vol. Si Déu vol. Si Déu vol. Vinga, anem parlant. Vinga, Pere. Gràcies. Adéu. Jaume, acompanya'm, perquè anirem buscant a més protagonistes, perquè n'hi ha, eh? N'hi ha protagonistes aquí, la veritat que estem gaudint d'una segona trobada de vehicles clàssics, motos, i la veritat que és espectacular l'ambient. És a la mateixa carretera, vale? De Can Aguilera, que arriba aquí al poble de Can Aguilera, de Piera, i està tot ple de cotxes, de motos, vespinos, hasta vespes, vespinos, tenim de tot. Anem a veure si trobem més protagonistes, som-hi. Doncs vinga, com dic, trobem més protagonistes i trobem el regidor de l'Ajuntament de Piera, Jaume Santi Reventós. Què tal? Com anem? Molt bé. Aquí et veig content, aquí a Can Aguilera, bueno, la teva terra, Can Aguilera. Terra natal, sí, home. Sempre... Segona trobada, eh? Segona trobada de cotxes clàssics, motos, aquí al... Segona trobada, sí, l'any passat. Van agafar el carrer de l'Illa i va ser anys, un... Fa dos anys, va ser un bon començament, però aquest any ja l'han empatat. Sí, tenim sí, de tot, eh? Motos, cotxes, hasta allà veig tractors, com tractors, allò de la guerra, per dir-ho així. De tot, sí. Això vol dir que la gent ha respost a la crida que vam fer doncs, l'organització i la gent ha respost i ha vingut. Sí, i a més, sí que també hi ha gent de fora, però hi ha molta gent d'aquí, eh? Jo he quedat sorprès de molta gent que té el seu cotxet i que té la seva moto, o molts d'aquests tractors o jeeps són de gent de Piera, de gent d'aquí. Sí. La gent ha respost. Escolta'm, ara fa un moment fora micro, parlàvem... Jo tinc una moto, em deia ell. Jo tinc una moto. On la tens, aquesta moto? Una la tinc aquí. Tinc una BMW que, a més, se m'ha parat i està allà baix on té les inscripcions i l'he deixat allà, però bueno, aquella està allà. O sigui que has aconseguit arribar fins a... He arribat, sí, està en exposició, el que passa que no està junt amb les motos, està allà amb els cotxes, però bueno, hi és. Això vol dir que aquest món de les motos, dels cotxes, t'agrada? Sí, tinc una cota, que és la que et deia abans, que la té algú que tu coneixes bastant bé, que me l'està repassant o me la repassarà i quedarà fantàstica. Uh-huh. I després en tinc una altra, que aquella està molt fotuda, però aquella també l'haig de fer arreglar, que és una Lambretta 200. Uh-huh.
de l'any de la Picó, que també aquella està molt trallada i aquella l'hem de... Aquella necessitaré també ajuda, perquè no, allò no em veig capaç jo d'arreglar-la. Suposo que en alguna trobada més et pots animar per anar-hi, no? Ara que la cosa està engrescada aquí. Sí, primera perquè hi ha, com veus, hi ha un ambient fantàstic, vull dir, la gent... No és una qüestió, té ganes de treure aquests vehicles, perquè aquests vehicles són per dies així, no són per dia de cada dia, no són per anar a treballar, i llavors, doncs, bueno, quan hi ha la possibilitat, doncs surts, sí. Ah, escolta, què anava a dir-te? Des de la vostra feina de l'Ajuntament, sempre recolzant actes com el d'aquest, o tots els actes que podeu arribar. No? Evidentment, a veure, totes les iniciatives s'han d'escoltar i mirar d'ajudar amb el que es pugui, perquè al cap i a la fi aquestes organitzacions, aquestes entitats són les que activen realment de la cultura, de l'esport, i vull dir, l'Ajuntament jo entenc que hem d'estar-hi amb la mesura possible, el màxim possible, sí, home, clar. Què faríem, que això ho pregunto molt sovint, però què faríem sense entitats, sense organitzacions? Està clar que a Piera hi ha un teixit associatiu que té moltíssima força i nosaltres ho tenim clar que amb la mesura del possible hem de sempre estar al costat, cap i a la fi és la gent del poble i això és el que dona... Mira, estem aquí a Can Guilera, no és només això, fa dos dies estem celebrant els 100 anys del teatre, la festa major, vull dir que ja veus la gent que hi ha, vull dir, això jo crec que no hi ha dubte, hem d'apoyar-ho. Doncs res, des de la vostra feina, des de l'Ajuntament de Piera, felicitats per donar suport a totes les entitats de Piera i anem acabant de gaudir del dia d'avui, no? Doncs vinga, que disfrutareu, segur. Vinga, gràcies. A tu, vinga, a vosaltres, adéu. Doncs vinga, estem aquí encara doncs, a la trobada de cotxes clàssics. Joan Vallès, què tal? Com anem? Jaume, què tal? Què dieu? Recordant coses... Vegues històries, tanto. M'està ensenyant en les revistes que estic quedant enamorat, tu. De cotxes? No ho crec. Sí, home, sí, bueno, que vols, entre altres coses. Sí. Bueno, sí, home, sí. El principal són els cotxes, sí. El principal són els cotxes. Si t'haurien informe, què acabes aquí ja? No, estic només parlant amb tu. Ah. Escolta'm. No podia faltar el teu cotxe avui en aquesta trobada, I no faltava, i no pot faltar els que té el Jaume, que en té 4 o 5 o 6 o 10. Ja n'he vist més d'un. Que passa que el Jaume ja és un gat vell amb tot això i avui m'estreno. Uh-huh. Sí, perquè el va sortir i m'ha dit, puja, que no és gaire lluny, puja, no tinguis mandra, que d'aquest no n'hi haurà cap més. Bueno, descony, puja, més hem fotut una mica pa amb tomàquet i amb botifarra, que vols més. Uh-huh. I hem xerrat aquí amb tota una colla de gent que els veus cada dia, perquè tothom té les nostres coses i no pots d'allò. M-W, veig. Sí, m'ha dubtat. De quin any parlem d'aquest cotxe? Aquest any, doncs, parlem de l'any 89, 90, 90. Té 27 anys. 27 anys. 27 aquest cotxe els tens impecable, eh? O sigui, l'has estat cuidant com el O sigui, el cotxe no està al meu servei, jo estic al servei del cotxe. Ah. Per dir alguna cosa. Perquè ara això no es porta. El cotxe, si està brut, es deixa brut. Mm-hmm. Es va un moment allà a treure la pols més grossa i no el neteges com està aquest, no? Bueno, és allò de que, com que ho has viscut i ho has mamat i t'agrada, pues si tens una estona, bum, cap aquí. I canvis d'oli, tot, la ITV, tot... Tot correcte. Tot, tant, que per poder sortir al carrer... Home, i tant. Aquest cotxe surt cada dia. Cada dia? Cada dia. Cada dia. Cada una estoneta l'has de fer... No, ho faig. Vinga. Cada dia trec un pastor alemany que tinc, que fa 45 quilos, i el trec amb aquest, ens anem fins al Terral. Uh-huh. Aquí l'assiento de darrere ja tinc unes fundes, que plego l'assiento amb unes fundes, que ja queden posades, uh-huh. I el cotxe, ja ho veus, mira del bé. Uh-huh. Podem veure i una mica? Perquè és un Citroën BX de l'any... Has dit de l'any, Joan? De l'any 90. Parlem d'un cotxe de l'any 90, un Citroën BX, que es veuen pocs ja d'aquests, Joan? Sí, poquíssims. Igualada n'hi ha un, que jo sàpiga, i em coneixo molt pocs en aquest moment ara ja. Segur que poder n'hi ha algun altre, però a Capellades n'hi havia un, crec que ja no hi és. Aquí a Piera, bon hostalers, n'hi havia un senyor molt gran, que ja es van jubilar tots dos, vull dir que ja... I bueno, ja és allò de dir... Era un cotxe en la seva època, aquest va ser dels últims que van haver, el model Prestige, que hi ha Prestige, això ja d'allò. Era un cotxe que en la seva època ja portava aire condicionat, que ja pujava els pujavidres elèctrics i a més hi havia el seqüencial, vull dir que és el que apretes el botonet i et puja fins dalt, i l'altre és el que et va pujant a la mida que tu vols. I a partir d'aquí doncs, tens un requadre que et posa les portes que estan obertes, no com ara que et diu porta abierta, sinó que et posa quina és la porta que està oberta, o el maleter o el capó, vull dir que llavors ja porta pollabraços, els reclinacientos a darrere, vull dir que a més té un maleter també guapo, vull dir que... No se'n veuen gaire, no se'n veuen gaire. No.
Doncs res, Joan, des de... Feina estona perquè n'hi ha com a tropecient. Ha sigut un èxit, això. Bueno, jo no havia pujat, feia poder un parell d'anys que havia pujat un dia a veure-ho, i m'he quedat al·lucinat, i pujat a les 9, pensant que seria el primer per dir, bueno, la gent no va tan d'hora, i m'he trobat ja amb 50 cotxes aquí. 50? Sí, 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 sí. Una cinquantena de cotxes o més? Ah, mira, comença aquí baix, acaba allà dalt de tot, jo no sé els que hi ha. Jo tinc, mira, espera. Aviam, quin número tens, Joan? Tinc el 72. 72, atenció. Sí, 72, i a les 9 i 10 i ara aquí. Doncs res, Joan, des de la televisió de Piera endavant, vinga, que vagi bé. Vale, adéu, adéu. Vale. Digue'm. Mana. Encara hi ha molta gent per aquí. Vale, eh? Sí, sí, ara en aquest moment tinc els de la tele aquí que m'han entrevistat i ara aquí el gran jefe m'està agafant tot el cotxe per fora i per dintre, que ara em fotran més impostos. Ai, vinga, bo. ja l'espero, amb el Jaume. Vinga, adéu, adéu. I si em fotran més impostos a la Cornellà. Doncs vinga, continuem aquí, hem acabat de parlar amb el Joan Vallès, la veritat que amb el seu Citroën BX, que diu que hi ha molts pocs ja, a Piera és l'únic, es podem dir que és l'únic, i ara mira, si enfoques com marxa aquest BMW, adéu noi, que vagi bé. Doncs vinga, continuem. Jaume, vine. Hola, vine un moment. Què tal? Mira, tothom marxa, sí. però tu no marxes, eh? No. Escolta'm, aquí a la segona trobada, sí. I tinc entès que més d'un cotxe tens per aquí. Sí, n'hem portat dos, tres, cinc, n'hem portat. Cinc cotxes. Jo sí, sé que sí. Tens un Renault 5, de l'any 90 i alguna cosa, potser? Sí, hi ha un Renault 5 de l'any 83, sí. Un del 90, un del 88 i un del 87. Uh-huh. I el 124 Sport. 124 Sport? Sí. Sí, sí, què sí, fa sí, que sí. T'agradi tant això? Sí, no ho sé. La veritat que... Cada dia m'agrada menys. No, home, no. Mira, jo sé que t'agrada, sí. Perquè tens la teva... La sang et pica quan parlem de cotxes, de cotxes així. Sempre que n'acabo un dic que no en començaré cap més i no sé què passa, però... Tu, sempre m'acabo liant. Tu què fas? Que els compres, els vas arreglant, sí. Així, no? Sí, sí, els compro i els arreglo, i de moment me'ls quedo. Uh-huh. Algun dia hauré de fer una mica de neteja, perquè si no hi cabré, però de moment, sí, de moment me'ls quedo. Uh-huh. I deus fer alguna cursa de ral·lis? Sí, també, aquell que hi ha allà dalt també. Uh-huh. Faig alguna cursa al Campionat de Catalunya de muntanya, vale. Les que puc, i bueno, bé. Què tal aquesta segona trobada? Un èxit, no? Perfecte, hòstia. Hi ha aquest jovent que tenen moltes ganes i ho munten molt bé, uh-huh. I la veritat és que la gent que vas trobant està tots molt contents, vull dir, molt bé, molt bé. Quin és el cotxe, a part dels teus, que més t'ha impressionat? I, ostres, aquest no me l'esperava trobar. Aquest m'ha impressionat, bueno, que m'agrada més els Porsches. Els Porsches, sí, sí. Hi havia un 911 allà dalt de regularitat que està preciós. Sí? Sí, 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 sí. Els Porsches, bueno, sí. Doncs res, Jaume, felicitats per haver vingut avui aquí a Can Aguilera, a Piera, en aquesta segona trobada, que la veritat que jo no m'esperava trobar tants cotxes. Jo m'he quedat, dic, ostres, tu, jo m'esperava trobar, jo que sé, una cinquantena, però m'han dit que ja passen quasi de 80. El Joan Vallès era el 76, 78... Sí, sí, n'hi ha molts, la veritat és que, bueno, ha sigut un èxit, no? Uh-huh. El temps ja, també acompanyat. Sí. Hem fet un sol així. Ara què aneu a fer? Perquè veig que a poc van marxar. No ho sé, és el que anava a mirar ara, no ho sé. Perquè veig que ara tirarem una vera, suposo que anirem a donar una volta per Piera o per aquí, sí? suposo que sí. I ara doncs, anirem a veure què diuen. Doncs vinga, a gaudir del dia. Bon vinga, dia, guapo. Igualment. Adéu, vinga. Doncs vinga, anem passejant per aquí, ens trobem, Lluís. Què tal, bon dia. Organitzador principal, entre tots. No, organitzador principal, Motor Show. Motor Show. Jo, de col·laborador. Col·laborador per tots. Sí. Vinga. Dia ja, ha arribat el dia, 23 de juliol, ho dic bé. Sí, correcte. Aquí a Can Aguilera, aquesta trobada que ens ha sorprès a tots tant. Jo crec que sí. Han començat a arribar cotxes a les 8 i quart del matí, teníem cotxes... Quan s'obria a les 9 la inscripció ja hem dit que la cosa pintava bé. Uh-huh. I estem molt contents perquè la veritat que ha tingut molt bona acollida, la gent està contenta, nosaltres també. Uh-huh. I res, ja pensant en millorar coses per la següent. Veig que heu canviat, com es veu, que fa 2 anys es va fer al carrer principal. Sí. Vale? I aquest any heu invadit
Sí, el tallat per Lozano. Tallat per Lozano, per dir, com dius tu, la carretera. Sí. Aquest any el tema és que es volia fer, clar, allà estem limitats perquè acaben 60, bueno, 70 cotxes aproximadament. 70 cotxes. Aquí hem pogut reunir 140 vehicles. Entre... 140, atenció, notícia, 140 vehicles avui aquí a la trobada. Sí, correcte, 140 vehicles entre motos, cotxes, tractors... Uh-huh. Bueno, en general 140. I clar, per ubicar 140 vehicles necessitem molt espai. Molt espai. I aquí està el tema, que, bueno, que la veritat que estem molt contents. Estem molt contents perquè la gent ha respost, la gent ha vingut... Ha vingut cotxes de tot, eh? Però quin és el cotxe? Jo li deia fa un moment al Jaume, al Jaumet, al Guixà, li deia, quin és el cotxe, Jaume, que més t'ha sorprès, que no t'esperaves trobar avui aquí? Perquè n'hi ha molts. Però n'hi ha molts, és que n'hi ha molts. Clar, per exemple, ha vingut un Porsche 911 Turbo, antic, que això és bastant complicat de veure, abans es veien molt, ara ja se'n veuen poquets, un Pontiac GTO, un Pontiac Trans Am... clar, són cotxes espectaculars de veure. I després cal mencionar també gent que té cotxes, o sigui, 600, 124, Ford Fiesta, Renault 5, però els tenen en un estat perfecte i clar, tots tenen el seu què. Abans parlava amb el regidor, diu, jo veig molta gent de Piera amb els seus cotxes que són gent de Piera, però també ha vingut gent de fora, com de Bon. De bona, avui. Ha vingut gent de Barcelona, de Terrassa, de Sabadell, hi ha un noi que és de la Conca de Barberà, si no ho dic malament, gent de Manresa, d'Igualada, i molta gent de Piera. És que a Piera hi ha molta gent que té cotxe clàssic i bueno, ja ho sabem que agrada. Que tira això. Que tira molt. Però sí, vam fer molta publicitat amb bueno, Facebook, amb vosaltres mateixos, que vam fer... Les xarxes socials han respost. Les xarxes, sí, correcte. Han respost i molt. I a part, després també vam sortir per dues revistes. Uh-huh. Ens vau fer vosaltres l'entrevista a Televisió Piera, amb Canal Taronja... Uh-huh. Clar, tot al final tira. Uh-huh. Escolta'm, ara estem ja al migdia, a prop d'arribar a la una del migdia. De la una endavant, què és el que hi haurà? Perquè tinc entès que m'han dit que hi ha una ruta per Piera. Correcte, ara com estàvem veient, surten els vehicles... Sí. No tots surten, perquè hi ha gent que es prefereix quedar, però surten els vehicles, fan la ruta per Piera, sí. I després tornen cap aquí. Si tenim temps, i l'horari ens ho permet, farem una petita actuació còmica, aprofitant que és el centenari del teatre, i entrega de premis. El problema és que no sé si podrem fer l'actuació, perquè se'ns ha tirat el temps una mica a sobre. Clar, aquestes coses passen, a vegades no està contemplat, i... però bueno, farem el possible per fer-ho. Nois, us animo a l'any que ve una tercera trobada, perquè aquest any és bueno, un èxit total. Moltes gràcies. Us animo a engrescar-vos, o sigui, que us engresco, i Televisió de Piera estarà al vostre costat, com sempre. Ho sabem, i des del Motor Show Club, o sigui, us volem donar les gràcies a Televisió de Piera per tot el recolzament que ens heu donat aquests dies i dies anteriors. Felicitats per la feina. Moltes gràcies. I a la teva gent, eh? Això. Moltes gràcies. Vinga, guapo. Vinga. Un crac, tu, un crac. Doncs vinga, acabem de parlar amb el Lluís, ja ens trobem amb aquest cotxe, no sé si pots enfocar a la teva dreta, que aquest cotxe a mi em fa recordar, bueno, els anys 90, els anys 91, 92, suposo, o 80 i alguna cosa, 80. 85-86. 85-86, mira, imagina't. El cotxe fantàstic, amb aquella sèrie tan mítica. Michael Knight. Michael Knack, que avui el tenim aquí a Can Aguilera, avui el tenim a Piera, i estem contents. Michael, què tal? Bé, bueno, Michael, pots dir Marc amb confiança. Escolta, mira, estem amb el Marc. Marc, benvingut avui aquí a Can Aguilera. Gràcies. A Piera. En aquesta trobada tan espectacular que tenim avui a Can Aguilera, i el teu cotxe no podia faltar, eh? Bueno, em van a convidar a venir uns amics que tinc aquí de Can Aguilera, no? El Dani i la Mireia. No els hi podia dir que no, dic, doncs vinga, pugem cap aquí, home, 140 cotxes, déu-n'hi-do, l'han muntat grossa. Això em deia el Lluís fa un moment, que 140 cotxes l'any, fa dos anys, van haver-hi una seixantena, o sigui, s'ha doblat, més que doblat, i a l'èxit està. I el teu cotxe, aquest cotxe que suposo que l'has de tenir a casa teva, cuidant, però és molt bé, no? L'has de tenir molt cuidat. Com tots els cotxes que estaven aquí, vull dir, són cotxes que s'han de mimar, no són cotxes de diari, són cotxes per conservar i treure a passejar i respectar-los, vull dir, al final formen part del nostre patrimoni històric. Sí. I per tant, doncs, com a tal s'han de tractar. Suposo que, clar, matriculat, canvis d'oli, ITVs, tot, has d'estar al correcte. Tot el dia, més al corrent que molts cotxes moderns que circulen per les carreteres. Sí? Jo crec que els
mimen més. Es mimeu més? Jo crec que es mimen més els antics que no pas els cotxes que hi ha circulant, pel que representen. Entens més aquests cotxes o només... Alguna cosa més tenim. Alguna cosa més. Vinga, tenim. Va, com què? Va, tenim alguns 600, Dians, aquestes cosetes. Et tira, no?, que això dels cotxes clàssics, vull dir que bueno, ho portes a la sang. És una afició, és una afició. N'hi ha que diuen que, bueno, com dirien en Amèrica, són petrolheads, ens porta la benzina, portem la benzina per dins i... D'on veniu? Nosaltres de Barberà de la Conca. Barberà de la Conca, això cau... Cosset de Montblanc, Conca de Barberà. Ostres, Déu-n'hi-do. Sí, sí. Doncs res, Marc, la veritat que estem contents perquè jo ara passava... Mira que he baixat, he pujat i ara dic, ostres, cotxe fantàstic, no pot ser que estigui avui a Piera. Felicitats per haver vingut a Piera i la veritat, suposo que l'any que ve hi haurà una tercera. I repetirem nosaltres, sí. Nosaltres repetirem segur. Sí? Jo et buscaré. Doncs vinga, aquí estarem. Vinga, guapo, vinga, som-hi. Bueno, gràcies a tothom per venir. A part de Can Vilera hi ha una exposició de fotografia de cotxe clàssic. Hi ha més de 1.400 fotografies. Que estaria molt bé que ho visitéssiu perquè en Joan s'ha fotut una currada que crec que val la pena que la vegueu, vale? Bé, doncs no m'enrotllo més i comencem amb l'entrega de premis amb la regidora d'Esports de Piera, Maite Guzmán. Gràcies per venir. L'any que ve comprarem un megàfon nou, us ho prometo. Bé, comencem doncs. El premi al cotxe clàssic més antic és... És pel senyor Pedro Santín, de l'any 76. Están de enhorabuena por ahí. Señor Pedro, recoja su merecido premio, por favor. No, no, por aquí. ¡Por aquí! ¡Ten cuidado, Patiasca! ¡Ten cuidado! Para la entrega. ¡Alto! ¡Ay, cabrones! ¡Mira dónde está! Bé, seguim. ¡Ojo, arrodilla, arrodilla! ¡Que está viejo! El premi, el cotxe més ben conservat, cal dir que això ha sigut molt difícil perquè hi ha molts bons cotxes i molt ben conservats. Ens ha costat moltíssim. I el premi, el cotxe més ben conservat, és pel senyor Jordi Enric, amb un Ford Fiesta. Que pugui retenir el seu premi. Molt bé, molt bé. Cal dir que amb tots els cotxes que ha estat molt difícil, la veritat. Vale, el premi al cotxe clàssic rally més antic és pel senyor Joan Salinas. El cotxe de rally més preparat és pel senyor Jaume Guixà, amb un Renault 5 Turbo 2. El tenim per aquí darrere, no sé on està. Cal dir que el Jaume porta des de les 8, ha portat 5 cotxes i un tractor, porta des de les 8 amb el seu pare fotent viatges amunt i avall, o sigui que es mereix un aplaudiment. Bé, doncs, seguim. Anem a l'apartat de motos. El premi a la moto més antiga pel senyor Jordi, amb el dorsal 47.
amb el dorsal 97. Un fort aplaudiment. Vale, continuem. Premi a la moto millor conservada. També hem tingut una mica de... Hem estat allà mirant detall per detall. És el senyor Fèlix, amb el dorsal 150. Hòstia, Fèlix! Minyotero, no sé bé, eres tu. Bé, doncs, ara passem a l'apartat de tractors. Premi al tractor més antic pel senyor Xavier Isar, de l'any 53. De l'any 53, ojo, eh? Bé, doncs, premi al tractor més ben conservat. Xavier Isar Ventura, amb el dorsal 55. Vale. Continuem. El premi, el 4x4 militar més antic, Josep Morral, amb el dorsal 37. Ja van quedant poquets premis. Vale, Josep, si no baixis, perquè aquí estic veient que tens el premi a 4... Però a veure què passa aquí. He vingut aquí a... Vale, perdó, doncs no. Que em balla la xuleta. El dorsal és el 037. No, sí. Sí, sí. Ah, però sí. El 37? Vale, doncs, perdó, sí, has de venir. Has guanyat el premi al 4x4 militar més ben conservat. Hem dit que no, primer que sí. Hem vist amb ganes de pujar i baixar escales i hem dit, va, va, avui avall. Premi, doble premi, home. Vale, continuem. Premi al club més nombrós. Aquí no, no diré dorsal. És de la casa Retoques, que ha vingut amb 9 cotxes. Amb 9 vehicles, perdó. Retoques? Per allà. Aquí, Retoques. Un fort aplaudiment per aquest senyor que ens ha portat 9 cotxes. Amb l'any que ve... Ara t'escolta.
Bé, doncs, continueu, continuem. Premi al vehicle més espectacular. Aquí hem tingut, també hem estat dubtant, però finalment el premi al vehicle més espectacular se l'han portat Rafa Ramírez, amb un Pontiac Trans-Am del 74, dorsal 106. Senyor Rafa, la furgoneta més ben conservada, és a dir, el premi a la furgoneta més ben conservada és pel senyor Àngel Bonavida. Tenim tres Àngel Bonavida per aquí, que vingui l'Àngel Bonavida avi. I el més. Antiga, és una Peugeot del 48, amb el dorsal 130, Francisco de Retoques. Francisco. Otra vez aquí? Otra vez aquí? I ja finalment entreguem l'últim premi. El premi al participant més llunyà. Toni... Vale. Hi havia dos participants, un que venia de 76 quilòmetres i l'altre de 94 quilòmetres. Per tant, Toni Grauvilella amb el seu Mini Cooper. Amb el dorsal 45. Tercera trobada de clàssics de Can Guilera. Fins l'any que ve!